comencem. Sí? Bé, doncs bon dia a tots i totes. Gràcies per haver vingut. Avui fem una roda de premsa per presentar les iniciatives que portem al plenari que es celebra demà però abans de començar doncs, volem donar tot el suport a les companyes que estan tancades a... Eh, ara no recordo el lloc de Això l'Escola Massana a... Eh, per denunciar doncs, la política migratòria, la llei d'estrangeria i l'acatament que s'està fent tant a la ciutat de Barcelona com també a la Generalitat, i per tant demanar doncs, la derogació d'aquestes lleis, unes lleis absolutament racistes i injustes amb les persones nouvingudes, i en segon lloc doncs, també eh, volem mostrar el nostre suport a la vaga estudiantil que està tenint lloc durant el dia d'avui per reclamar una universitat pública de qualitat, una baixada de taxes, un augment de beques, per, per tal doncs, que la universitat sigui accessible per tots i totes i sigui realment un dret de, de totes. Dit això, pel que fa a les propostes que presentem al plenari i la declaració institucional, eh, en primer lloc, doncs la, la proposta va en relació a la criminalització que està a vent i dels comitès de defensa de la república. Volem recordar que des que l'independentisme ha esdevingut majoritària a Catalunya, les mobilitzacions al llarg tot, de tot el territori doncs, han estat massives, constants i exemplars. La pràctica de la resistència civil activa i no violenta ha estat un principi bàsic i renunciable fins i tot davant de les actuacions policials desbocades que hi va per exemple, durant l'1 d'octubre, la defensa doncs de les escoles que es van produir aquell dia són un bon exemple d'aquest compromís amb la resistència civil activa i no violenta. I en aquest sentit, tot i aquesta violència criminal orquestrada per un estat superat i absolutament desbordat, l'autoorganització popular va garantir l'1 d'octubre la celebració del referèndum d'independència de Catalunya i en aquest eh, espai i en aquell context doncs, van ser els comitès de defensa del referèndum l'eina clau per tal de garantir aquests drets i aquestes llibertats a exercir el nostre dret a vot. Tanmateix, doncs, l'estat espanyol ens mostra mostra una vegada més la seva cara més feroig en totes les seves formes i ha endegat un procés de criminalització del moviment independentista amb la creació i també amb la socialització d'un relat que pretén justificar la repressió sense límits i a tots els nivells. Podem dir que és una repressió al més pur estil franquista on es celebraven judici, judicis sumaríssims amb les sentències redactades abans de començar. Aquesta estratègia de l'Estat, però, no és nova, l'esquerra independentista la coneixem, la coneixem també arrel de les situacions que s'han viscut en d'altres pobles oprimits per l'Estat espanyol i fa dècades com veiem que l'Estat espanyol intenta judicialitzar, intenta empresonar qualsevol disidència política. Uh, fa unes setmanes es va fer públic uh, que la Fiscalia de l'Audiència Nacional obria diligències contra els comitès de defensa de la República, atribuint possibles delictes de, re de rebel·lió. Volem recordar doncs, que aquest delicte està castigat amb penes de fins a 30 anys de presó i pocs dies després, ja doncs, hi, hi van haver les primeres detencions d'activistes de diferents comitès. Volem recordar una vegada més que els comitès en defensa de la República no tenen cap altre objectiu que lluitar en favor de la República catalana, una república on tothom hi ha de tenir lloc, vingui d'on vingui, pensi com pensi i parli la llengua que parli. Tanmateix, tampoc ens sorprèn, com dèiem, doncs, l'autoritarisme a l'estat espanyol, que continua amb el règim del 78, que no tolera la pluralitat, la solidaritat i l'autoorganització de base popular. Nosaltres respondrem amb solidaritat, teixint aquestes xarxes de suport mutu i defensant també el nostre projecte de futur, malgrat aquesta repressió. Volem deixar molt clar que la repressió no ens atura, sinó que també ens fa més fortes i ens ajuda a construir el el que és la nostra millor arma, la xarxa i l'autoorganització. Per tot això entenem que l'Ajuntament de Barcelona no pot quedar aliè a la situació que s'està vivint de la deriva autoritària de l'estat espanyol ni tampoc doncs, de la criminalització de la mobilització popular i per tant demanem, i aquí volem fer esment que hem transaccionat ja amb el govern de Barcelona en comú les diferents propostes concretes d'acord. D'una banda, que l'Ajuntament de Barcelona consideri una forma d'acció política absolutament legítima la protesta, les mobilitzacions la desobediència, la resistència civil activa i no violenta pròpia d'una democràcia madura. En segon lloc, que l'Ajuntament denunci i esposicioni en contra de les operacions de l'Estat dirigides pels diferents cossos policials i instàncies judicials contra les actuacions dels comitès de defensa de la República i en aquest sentit doncs, que l'Ajuntament també insti a la Fiscalia a retirar les acusacions contra activistes dels comitès en l'exercici legítim del dret a la protesta de caràcter pacífic. En tercer lloc, que l'Ajuntament denunciï també la criminalització de la protesta social, la repressió, la violència institucional i que es posicioni a favor doncs, de la llibertat d'expressió, de la llibertat ideològica, del dret a la manifestació, així com també la voluntat popular a favor del dret a l'autodeterminació. En quart lloc, que l'Ajuntament de Barcelona doncs, continuï col·laborant en la defensa de barcelonins i barcelonines que vegin vulnerats els seus drets polítics i, eh, finalment, que es manifesti el compromís de l'Ajuntament amb els drets humans i amb la resolució pacífica del conflicte, més enllà de que tots aquests acords doncs, siguin enviats al Parlament de Catalunya, a l'Associació de Municipis per la Independència, a l'Associació Catalana de Municipis, l'Assemblea Nacional i Òmnium Cultural. Am, um, dit això, aquesta són la proposta concreta que, que que presentem, que com dèiem, doncs els acords han estat transaccionats a, a amb el govern. I si voleu passo a, a la pregunta i després a una altra pantalla. Vale, pel que fa a les preguntes, la, una d'elles està relacionat doncs, amb el que es coneix com la sentència de nulitat del SOM que hi va haver-hi del sistema d'ordenació municipal i, per tant, la relació de llocs de treball que s'està duent a terme com a conseqüència d'aquest fet. Eh, ens arriba que els grups de, de treball que s'estan fent servir per definir aquesta relació de llocs de treball estan evitant eh, doncs relacionar els llocs a definir amb categories professionals concretes i no sempre tampoc es fan ni amb cossos o escales i tampoc s'està debatent el sistema de provisió ni les retribucions complementàries aplicables. En aquesta relació de llocs de treball que s'està duent a terme tampoc es concreten altres característiques com per exemple els requisits o mèrits de formació, els perfils professionals, les condicions de dedicació, la relació amb els altres llocs de treball, característiques que entenem potser la llei no recull explícitament com obligatòries, però que des del nostre punt de vista semblen imprescindibles si volem que la relació de, de llocs de treball doncs, sigui un instrument útil eh, i real per a la gestió dels recursos humans i ofereixi doncs, una visió transparent del que s'espera dels diferents funcionaris i treballadores de l'Ajuntament a cada lloc i de quina formació específica doncs han de tenir. Recordem que fins ara això no es realitza d'aquesta manera i per tant enteníem que aquesta nova relació de llocs de treball que s'ha de desenvolupar doncs, podia contemplar tots aquests aspectes que farien que funcionés molt, molt millor la pròpia administració en tant que tindríem les treballadores adequades pels a eh, llocs eh, concrets que aquesta relació de llocs de treball ha de definir. Tanmateix, em sembla, per les diferents eh, iniciatives, aportacions que ens estan arribant de sindicats, de mateixes treballadores, doncs que s'està fent una relació de llocs de treball ad hoc que fingeix una adequació perfecta de la dotació actual dels llocs de treball, fent servir l'ambigüitat en la definició i amagant uh, problemes com la realitat del fet que hi ha molts interins retribuïts d'acord amb els llocs base d'accés quan uh, en realitat ocupen llocs de treball singulars per les seves funcions i responsabilitats. Per tant, volem fer un seguiment d'aquesta relació de llocs de treball que s'està desenvolupant, volem preguntar si s'està fent d'una manera objectiva, és a dir, amb independència de quines són les persones que actualment estan ocupant aquests llocs de treball, així que compensa el govern doncs, municipal revisar les categories professionals per adequar-les a, a les professions i plans d'estudi actuals, que recordem això encara no està doncs, recollit en el sistema que s'està utilitzant actualment. Vale, bueno. I també preguntarem, bueno, de fet, aquesta setmana ha fet, ha fet un any que el govern municipal va aprovar la guia de contractació pública social, va publicar el decret d'alcaldia on s'establien una sèrie d'indicadors i de mesures per dur a terme totes les noves contractacions públiques amb criteris socials i ambientals. Ha passat un any i entenem que, eh, més enllà de publicar aquests, Eh, indicadors, de publicar aquesta guia, cal que eh, existeixi un control, un seguiment, que es pugui analitzar eh, si realment a tots els departaments de l'Ajuntament s'ha dut a terme o no, perquè entenem que era un canvi que, segons el govern municipal, era un canvi profund, malgrat que nosaltres sempre hem discutit que tot hagi de passar per contractació i per externalitzacions, sinó que cal començar a internalitzar molts serveis, però si una de les mesures per canviar també eh, i transformar la ciutat passa per establir mesures socials en la contractació, cal que hi hagi també plans de seguiment, que es pugui fer un control i en canvi això ara per ara no existeix i per tant els hi volem preguntar al llarg d'aquest any com s'ha aplicat aquesta guia, com s'han aplicat aquests indicadors, quins resultats hi ha, si realment això ha significat un canvi hem vist com al llarg d'aquests anys l'Ajuntament de Barcelona ha seguit contractant empreses com les empreses de Florentino Pérez, que maquillades en una suposada responsabilitat social segueixen sent empreses vinculades a fer i per tant segueixen reproduint els esquemes d'explotació laboral i de contractacions i subcontractacions permanents. I per tant, volem analitzar quin és l'impacte real d'una mesura que va ser, esbombada i informada a bombo i plataret, però que cal que hi hagi permanentment un control per saber si realment hi ha un impacte i com podem millorar la contractació pública social de l'Ajuntament de Barcelona perquè realment les condicions laborals de les treballadores siguin millors, respectin els criteris socials i respectin els criteris ambientals que diem voler promoure. Per això preguntarem demà si hi ha hagut algun pla de seguiment i com ha funcionat tot aquest temps. Bueno, després, en el plenari, plantegem una declaració institucional davant de eh, l'auge dels grups eh, i les manifestacions de caire feixista i violent a la ciutat de Barcelona. I que una mica la seva culminació va ser el passat 29 de març, quan hi va haver un incendi provocat a l'Ateneu de Sarrià, al carrer Hort de la Vila, un Ateneu que havia patit Uh, atacs feixistes ja el darrer, abans del fet del 29 de març, doncs un, un mes abans ja es caig, i escaig i... I eh, va ser el dia 29 quan l'incendi provocat eh, a la matinada i que, que va durar bastantes hores va posar en perill inclús no només el propi Ateneu, que per sort doncs no hi havia ningú aquí en aquells moments, sinó les cases del voltant. Eh, nosaltres considerem que aquest fet, com molts altres que ha passat sobretot en el districte de Sarrià-Sant Gervasi i també en altres, però en allà és una cadència continuada, posen en perill la convivència i eh posen en perill també la pluralitat de la ciutat de Barcelona que eh fins ara no havia tingut aquesta intensitat en els atacs i les manifestacions de l'ultradreta en manifestacions feixistes. Eh, per tant, eh, des de la declaració institucional, nosaltres denunciem aquestes agressions, aquests actes eh, vandàlids que la finalitat que tenen és atemorir a la població. Recordem també que hi ha hagut molts en els darrers mesos que han provocat eh, al voltant de 139 persones, ferides a part de les eh, agressions verbals o les agressions al culte religiós, al lliure culte religiós, com pot ser a l'episodi que tenim al carrer Japó de Nou Barris. Eh, nosaltres considerem que aquesta, aquestes, aquestes agressions no tenen cabuda a una ciutat que eh, es considera, i així ha de ser, una ciutat refugi, una ciutat d'acollida, una ciutat eh, on la llibertat de pensament i, i la llibertat, per tant, de culte, religió i de manifestació hi ha de ser lliure. Per tant, nosaltres demanem a l'Ajuntament, i així serà la declaració, que portin a terme totes aquestes iniciatives jurídiques i socials que tinguin com a finalitat eh, tallar i fer front a aquestes actituds, eh, sigui per la via que es consideri en cada cas. Nosaltres hem acceptat també aportacions de, en aquest sentit del grup municipal demòcrata i esperem que sigui una declaració acollida i que es pugui manifestar a final, la finalitat, al final del ple. Gràcies. sí, bueno, plantegen, bueno, un plenari extraordinari, uh, la resta de grups crec que l'únic grup que, que no s'hi ha, ha afegit aquesta, aquesta petició de convocatòria hem estat la CUP Capgirem i naturalment doncs, a Barcelona en Comú. Eh, nosaltres, eh, la reprovació de l'acció de Ciutat Vella, eh, segurament Uh, enfronta totalment els arguments que puguin tenir determinats grups sobre aquestes accions ciut a Ciutat Vella. És evident que el districte té molts problemes, com molts d'altres de la ciutat. És evident també que no es pot utilitzar i no es pot... Um, polititzar eh, la conveniència aquests eh, fenòmens que hi ha a Ciutat Vella i aquests problemes que són molt diversos. Eh, considerem que la ciutat de Barcelona té un 20% de veïns i veïnes que estan sota el llindar de la pobresa i a més a més eh, tenen molts problemes d'altres doncs, nivells com pot ser l'accés a l'habitatge, com pocs com pot ser també eh, a l'accés a molts serveis socials que eh, l'Ajuntament té mal, eh, té infra, estan infradotats, com pot ser doncs, un, tot un ventall de problemes que evidentment s'han d'abordar i s'han de tractar. Eh, una altra cosa és, com hem dit eh, en altres ocasions, que queda un any de mandat, queda un any per treballar, queda un any per fer propostes en clau positiva, en clau de solucionar problemes a la ciutat i no en clau electoral. En aquest sentit, nosaltres al plenari extraordinari direm tot allò que pensem dels problemes que hi poden tenir, que tenen els veïns i veïnes de Ciutat Vella i que segurament no plantegen ni de la mateixa arrel ni plantegen les mateixes solucions que molts dels grups que han provocat aquest plenari extraordinari. L'altra reprovació, no? Sí. sí una reprovació provinent del Partit Popular que diu que és que el govern de la ciutat no respon als problemes de les veïnes de la ciutat, té una credibilitat nula. Venim del Partit Popular, eh que no ha fet o que des del govern de l'Estat tot el que està fent és el contrari del que pretén que aquest Ajuntament faci que és respondre a les necessitats de les veïnes, entenem que és merament electoralista, que no té cap mena uh, de base venim d'ells. Podrem discutir infinitat de vegades les mesures i les polítiques que està duent a terme aquest govern a la ciutat per respondre realment als problemes, però el que està fent el Partit Popular no és en cap cas respondre això. Per tant, davant de tot allò que provingui del Partit Popular, posant per davant o dient que vol respondre a les necessitats de la gent, per nosaltres és un no, perquè totes les seves polítiques van encaminades a tot el contrari del que aquí pretenen dir. Per tant, no entrarem en aquest joc, en un joc pervers, just la setmana en què el Partit Demòcrata, el Partit Popular i Ciutadans han votat la llei express de desnonaments just la setmana que el Partit Popular ha pactat amb el PNB uns pressupostos absolutament regressius en la defensa de drets socials de la gent. Davant d'això, tot allò que vingui del senyor Ferrandez Díaz i els seus companys, a nosaltres no ens serveix de res i ens trobaran al davant dient-los que no. Sí, uh, molt bé, respecte al, al ple de licitacions de la neteja, el contracte per l'esternalització, per continuar amb l'esternalització, doncs, eh, malgrat que al principi quedava una mica confós, realment s'acull a, la, a la nova llei de contractació pública, eh, per tant, eh, han tingut l'oportunitat de millorar eh, aspectes medioambientals que han acabat concretant més amb, amb una documentació que ens han passat recentment, eh, queda una mica ambigua el tema de les clàusules socials, però eh, la nova llei de contratació també els hi dona peu a que doncs, eh, es, pugui, es pugui defensar, reclamar i, i fer una inspecció més acurada de totes aquestes clàusules socials. En general, s'ha millorat aquest eh, ple de contractacions. Ara bé, eh, qualsevol veí o veïna de Barcelona i més una, un grup que accedeix al govern de la ciutat de Barcelona des de fa ja tres anys sap i té coneixement perfectament de que aquest és el gran contracte de l'Ajuntament de Barcelona que abarca més del 10% del global del pressupost municipal. Eh, I, a més, eh, tracta un aspecte molt i molt important com és la gestió de residus. Per tant, malgrat les dificultats que hi pugui comportar assumir eh, aquesta tasca, eh, nosaltres considerem que s'està perdent una oportunitat de eh, remunicipalitzar i d'assumir per la pròpia ciutat aquest gran, eh, aquesta gran eh, tasca que té eh, diària pels veïns i veïnes de la ciutat. És una contractació a 8 anys, amb dos de pròrroga, per tant estem parlant de 10 anys i eh, nosaltres els hi vam proposar i perquè vam votar a favor d'una proposició d'Esquerra Republicana per tal de que es remunicipalitzés ja un any i mig, en aquest camí els hi vam proposar que podien eh, començar per un dels lots, remunicipalitzar-lo, per tal de que poguessin realment abans estudiar i després palpar, després que es fos realitat que milloraria amb l'eficiència, milloraria amb les condicions laborals dels treballadors i treballadores, i també milloraria amb un gran estalvi eh, en les arques municipals, i malgrat tot això, doncs el govern municipal ha preferit esterilitzar-lo. Eh, volien passar, volien tenir aquesta eh, legislatura, una rúbrica, una, una cosa emblemàtica com pot ser el tram o com pot ser doncs, moltes altres coses i han perdut una gran oportunitat de que realment la ciutat de Barcelona pugui fer-se amb, amb allò que és la gran contractació de la neteja i la gestió de residus. Per tant, nosaltres no hi podem votar a favor d'aquest plec de licitacions.

Ho vam dir just la setmana després del ple de la multiconsulta, el divendres després, que assumíem que nosaltres havíem abordat un debat polític i havíem emès un vot polític a la multiconsulta i que enteníem que el que calia fer era un vot jurídic. Que posàvem sobre la taula també que ens sorprenia que en tot el desenvolupament del ple ningú hagués dit el que després del ple van dir. Perquè després del ple sí que ho van dir, que no era vàlid el que nosaltres estàvem fent, que això ens sorprenia, que enteníem que d'alguna manera aquí també tothom havia comès errors o havia obviat coses, tothom, i per tant que nosaltres ens eh, acolliríem el que digués la comissió d'empara. I per tant, ens acollim el que va dir la Comissió d'Empara, el que ha dit la Comissió d'Empara, l'informe de la Comissió d'Empara, on diu algo que nosaltres mateixos vam dir tres dies després de metre el vot. Per tant, cap problema. També cal dir que la Comissió d'Empara diu que tant PDeCAT com nosaltres vam, vam emetre un vot polític i per tant que no és vàlid, que la resta de grups és molt feble l'argumentació jurídica i que Barcelona en Comú havia d'haver fet més pedagogia i havia d'haver explicat millor la multiconsulta. Per tant, no és només que la comissió d'emparar digui que nosaltres no vam fer el que tocava, sinó que aquí hem d'assumir totes responsabilitats pel que va passar en aquell ple. Nosaltres seguim dient que no compartim la pregunta de la multiconsulta sobre com s'enfoca pel que fa a l'aigua, però que evidentment assumim l'informe de la Comissió d'Empara i si diu que cal fer la multiconsulta, nosaltres, evidentment, no ens hi oposarem. De fet, diu que no cal ni que el plet es torni a repetir. Per tant, doncs, eh, cap problema. Mal. Gràcies.